Neo. Els homínids de Can Mata. Aquest indret, conegut com l'abocador de Can Mata, als Hostalets de Pierola, ha conservat durant milions d'anys un preciós secret sobre la vida a la Terra i els seus pobladors. Un secret que els investigadors de l'ICP, l'Institut Català de Paleontologia de la Universitat Autònoma de Barcelona, van començar a desvetllar l'any 2002, quan unes obres d'ampliació de l'abocador van treure a la llum les primeres restes fòssils que hi contenia. L'aportació de les recerques paleontològiques realitzades a l'abocador de Can Mata a la taxonomia està sent molt important pel que fa als homínids, el grup de primats que inclou els humans. Aquesta ciència permet ordenar les categories en què s'agrupen els éssers vius, tant actuals com fòssils, i és imprescindible per estudiar la seva evolució biològica. La primera troballa rellevant va ser el crani d'un homínid de 12 milions d'anys, que els paleontòlegs de l'Institut Català de Paleontologia van descriure i classificar com a un nou gènere per a la ciència, batejant-lo com a Pierolapithecus catalaunicus i més conegut col·loquialment com a Pau. La segona va tenir lloc l'any 2004. Eren restes d'un altre homínid, Dryopithecus fontani, una espècie que ja havia estat descrita al segle XIX, d'una antiguitat similar a la del Pau. Però l'estudi del fòssil trobat a Can Mata, publicat recentment a una prestigiosa revista americana d'antropologia física, ha permès als investigadors obtenir noves dades d'aquest gènere i proposar una revisió de l'arbre genealògic dels homínids vàlid fins ara. Bé, doncs, l'any 2004, aquí darrere meu, el que vam trobar va ser un fragment de la cara, del musell, d'una espècie que es diu Dryopithecus fontani, que fins ara es coneixia sobretot de França, de sediments equivalents d'uns 12 milions d'anys, i el que passa és que fins llavors, fins a aquest descobriment, es coneixia només a partir de restes mandibulars. La importància de la nova troballa realitzada a l'abocador de Can Mata és que per primera vegada ens permet saber com tenia la cara aquesta espècie, i això, entre d'altres coses, ens ha permès de veure que les restes d'uns 9-10 milions d'anys que es coneixien d'altres jaciments i que pensàvem que corresponien al mateix gènere, en realitat corresponen a un altre gènere, que és el gènere Hispanopithecus. Els paleontòlegs de l'ICP han comprovat també que la morfologia de la cara de Dryopithecus fontani de Can Mata té moltes similituds amb l'actual goril·la, fet que ha vingut a atiar la discussió sobre els orígens dels ancestres comuns de goril·les i humans. Les possibilitats que hi hagi un avantpassat comú entre el goril·la i el Dryopithecus fontani a partir de la morfologia facial del fragment que hem trobat, realment en aquests moments són difícils d'avaluar. Són difícils d'avaluar perquè hi ha dues explicacions possibles en aquestes similituds morfològiques. Per una banda, pot ser que sigui realment un cas de parentiu filogenètic, és a dir, que el Dryopithecus fontani sigui l'avantpassat dels goril·les actuals i no s'hagin originat a Àfrica, sinó a Euràsia, o millor que les similituds siguin degut a una convergència evolutiva, és a dir, que el mateix patró morfològic s'hagi desenvolupat independentment en el continent africà i en el continent eurasiàtic. En aquests moments, per la informació que tenim accessòria i paral·lela d'altres aspectes, pensem que es tractaria més bé d'un cas de convergència evolutiva. Però bé, futures descobertes podran donar més informació. Els científics no saben com s'acabarà solucionant aquest enigma, però el que sí tenen clar és que la riquesa paleontològica del conjunt de jaciments de l'abocador de Can Mata, on s'han trobat fins ara més de 40.000 restes fòssils que s'analitzen i es preparen a l'Institut Català de Paleontologia, continuarà aportant informació molt valuosa sobre els avantpassats més antics de l'home i l'ambient on evolucionaren.